Ciutadella i Maó demanen la creació d'un escorxador insular amb la implicació del govern i del Consell de Menorca. Consideren que és injust que els ajuntaments hagin de suportar les despeses d'unes instal·lacions que donen servei a tota l'illa i que en el cas de Ciutadella ascendeixen als 600.000 euros anuals. Avui han convocat el conseller d'Agricultura de Menorca i el director de Fogaiba per plantejar la construcció d'un nou escorxador. On es construiria, com es finançaria i quina assumiria la gestió són qüestions que han quedat damunt la taula. Un informe encarregat per Ciutadella aconsella que el futur escorxador tingui seu en els dos municipis, però que cadascun s'especialitzi en unes tasques. El servei d'escorxador es dona a tota Menorca, pràcticament moltes mates a Ciutadella, i això ho estem pagant només des de l'Ajuntament de Ciutadella. Per tant, el que creiem és que, ja que és un servei que avui en dia no és competència municipal, perquè abans ho era, per tant, totes les administracions relacionades amb aquest servei, amb el sector del camp i el sector econòmic, s'ha d'implicar.